Caín mata el seu germà. L'home s'uní amb Eva, la seva dona, que va infantar Caín. Digué: he infantat un home gràcies a Javé. Després infantà el seu germà Abel. Abel era pastor d'ovelles i Caín cultivava la terra. Després d'un cert temps, Caín va presentar a Javé fruits de la terra, i Abel, per la seva banda, oferí les primícies del seu ramat amb el seu greix. Però Javé acceptà Abel i la seva ofrena, mentre que no acceptà Caín i la seva. Caín se'n va indignar molt i anava amb el cap cot. Javé digué a Caín: per què estàs indignat i vas amb el cap cot? Si obres bé, no t'alçaràs? Però si no obres bé, a la porta hi ha el pecat a l'aiguait. El seu desig l'impulsà cap a tu, però tu l'has de sometre. Amb tot, Caín digué al seu germà Abel: anem al camp. I mentre es trobaven al camp, Caín es llança sobre el seu germà Abel i el va matar. Aleshores Javé digué a Caín: on és el teu germà Abel? Ell respongué: no ho sé, que potser sóc el guardià del meu germà? Ell li digué: què has fet? El crit de la sang del teu germà em clama des de la terra. Ara, doncs, seràs maleït de la terra, que ha obert la boca per recollir de les teves mans la sang del teu germà. Quan cultivaràs la terra fèrtil, no et donarà més el seu fruit. Viuràs fugitiu i errant per la terra. Llavors Caín digué a Javé: el meu crim és massa gran perquè ningú el pugui suportar. Em bandegeu avui de la terra fèrtil, i jo m'hauré d'amagar de la vostra mirada. Viuré fugitiu i errant per la terra, i qualsevol qui em trobi em matarà. Javé li va respondre: això no. Si algú mata Caín, serà venjat 7 vegades. Aleshores Javé posà un senyal a Caín, perquè no el mati qualsevol qui el trobi. Caín s'allunyà de la presència de Javé i habità al país de Nod, enfront d'Eden. Descendents de Caín i orígens de la civilització. Caín s'uní amb la seva dona, que va infantar Enoc. Aquest fou el primer que construí una ciutat i li posà el nom del seu fill, Enoc. A Enoc li va néixer Irad. Irad engendrà Maujael. Maujael engendrà Matusael i Matusael engendrà Lamec. Lamec va prendre 2 dones. La primera es deia Adà i la segona Sel-la. Adà va infantar Jabel. Fou el pare dels que viuen en tendes i amb els ramats. El seu germà es deia Jubal. Fou el pare dels qui toquen la citara i el flabiol. Per la seva banda, Sel-la va infantar Tubal-Caín, forjador de tota mena d'eines, d'aram i de ferro. La germana de Tubal-Caín era Naamà. Lamec digué a les seves dones, Adà i Sel-la: escolteu això que us dic, dones de Lamec, estigueu atentes al meu cant. He matat homes a cops de punyal i nois a garrotades, perquè Caín serà venjat 7 cops, però Lamec 77. Set i la seva descendència. Adam s'uní encara amb la seva dona, que va tenir un fill, i li posà Set. Déu, va dir ella, m'ha concedit encara descendència en lloc d'Abel, ja que Caín el va matar. A Set també li va néixer un fill i li posà Enós. Aleshores començaren a invocar el nom de Javé.